Benvinguts veïns i veïnes. Passió, nous reptes i compromís amb les persones és el lema o eslògan escollit per al conjunt de companys i companyes que formem la candidatura de Convergència i Unió per a les properes eleccions municipals del 24 de maig de 2015 al nostre municipi, la Torre de Claramunt. Un equip de persones compromeses a treballar i a donar continuïtat a aquest projecte que ens engresca i ens enorgulleix de portar endavant. Homes i dones que creiem que l'esforç i la dedicació a la comunitat val la pena. Perquè val la pena viure i veure la transformació, l'evolució i les millores que es van assolint en pro del benestar, la comoditat, la modernitat i el servei a les persones. En un món amb continus canvis, amb una evolució de la nostra societat en la que tenim la necessitat d'estar informats i de conèixer tot allò que succeeix al nostre entorn, encetarem una nova etapa en la que creiem serà essencial la participació ciutadana, apropar l'administració a les persones i donar l'oportunitat de donar l'opinió en aquells aspectes transcendentals que ens afectin de forma singular. Per segona vegada, i gràcies a la confiança de les persones que tinc l'honor que m'acompanyin en aquest nou projecte de futur, encapçalo la candidatura de Convergència i Unió, amb passió, amb il·lusió d'afrontar nous reptes i amb el compromís inequívoc de treballar i gestionar els recursos, les il·lusions i les necessitats de tot un gran poble. Perquè volem seguir treballant per tu, perquè volem que la Torre de Claramunt sigui un gran lloc per viure, et necessitem a tu. S'han fet inversions en polítiques de sostenibilitat com il·luminació tipus LED per reduir costos en electricitat, en l'enllumenat públic i en els equipaments municipals. Hem promocionat la implantació de noves empreses donant el suport necessari per facilitar la seva activitat econòmica, agilitzant al màxim tots els tràmits administratius, per exemple, cases rurals i empreses que han reobert la seva activitat en el nostre municipi. Hola, sóc Andreu, diplomat en Ciències Empresarials i especialitat en comerç exterior. Professionalment sóc delegat comercial i és el segon cop que em presento a la llista de Convergència i Unió. Estic amb moltes ganes i molta il·lusió per tirar endavant els nous projectes necessaris per a aquest municipi. Para los próximos 4 años deberemos seguir manteniendo una relación fluida y fructífera con la Diputación de Barcelona y la Generalitat de Catalunya para obtener la máxima financiación posible y poder efectuar todas aquellas inversiones necesarias para el municipio. Seguiremos apoyando al empresario y al emprendedor para que se instalen en nuestro municipio y así generar actividad económica y laboral, así como también queremos seguir generando ocupación mediante la continuidad de las políticas de los planes de empleo. Como novedad presupuestaria, se está estudiando para hacer partícipe a todos los ciudadanos el crear una partida cuyo importe está por determinar y se invertirá en aquello que se decida por mayoría. Insistiremos en las políticas de ahorro energético,
con la sustitución del alumbrado público por tecnología más eficiente y generaremos actividad y empleo en la generación de biomasa para las instalaciones municipales. En aquesta legislatura que hem acabat. Ha sigut un orgull per a mi treballar intensament amb aquests darrers 20 anys. Podem observar de primera mà la transformació que s'ha produït en el nostre municipi. He compartit moments bons i d'altres no tant, dins del govern municipal en tots aquests anys. Aquell objectiu aconseguit de millorar i transformar el nostre municipi en tots els àmbits l'hem assolit, però encara queda feina per fer. Com a veí i persona que hi treballa al nucli de Pinells de l'Armengol, he pogut participar en la millora i transformació del nostre nucli. La meva experiència en el món de la construcció, donada la meva ocupació professional, m'ha portat a treballar estretament amb aspectes relacionats amb la millora del servei i les obres de millora en la via pública, parcs i equipaments en general. Una de les meves responsabilitats directes com a regidor de Medi Ambient ha sigut també treballar en la projecció i execució de la franja de protecció dels diferents nuclis de la Torre de Claramunt. Ara, ja tota una realitat, així com també amb la neteja de zones verdes, parcel·les públiques i privades del municipi. Tenim especial atenció a minimitzar el risc d'incendi i adequar tota aquella infraestructura necessària per a l'actuació en cas d'emergències. Les sortides d'emergències de les àrees envoltades per superfície forestal i el manteniment de la xarxa de camins públics ha sigut una constant preocupació. Com a president de l'Associació de Defensa Forestal 202, conjuntament amb els voluntaris de l'entitat, he procurat vetllar per el bon estat de la xarxa de camins públics i el bon estat de la xarxa d'hidrants i punts d'aigua per a l'extinció i una bona coordinació amb els serveis de vigilància de la Diputació de Barcelona durant el període estival i de màxim risc d'incendi. Hola a tots. Molts possiblement em coneixereu. Soc el David i porto tota la vida vivint a Vilanova d'Espolla. Amb molta il·lusió per formar part d'aquest equip de govern, personalment m'agradaria participar d'una forma activa en la millora del nostre poble. Fent referència a Medi Ambient, pensem que hem de continuar amb aquestes polítiques de sostenibilitat i fins i tot augmentar-les com a objectiu de la nova legislatura. Per exemple, amb el canvi d'enllumenat públic a tot el municipi aconseguiríem una reducció del cost de la llum molt significativa i una disminució de la contaminació lumínica. Per una altra banda, malgrat que de vegades podem restar-li importància a la gestió dels nostres boscos, també s'ha de millorar. Una de les formes seria potenciar la biomassa per dotar l'autosubministrament de l'escola Torres Casana de Vilanova d'Espolla i l'escola de la Torre, i així reduir encara més les despeses en combustibles com el gas i el gasoil. A més, aquest procés d'elaboració de la biomassa generaria llocs de treball. Per últim, s'ha de continuar amb la tasca de recuperació i senyalització de fonts, camins i corriols històrics com a promoció cultural d'espais de lleure, tenint present sempre el manteniment viari dels camins interurbans. Començant des de la part bàsica de resoldre els passos de torrents i drenatges que confluïen a la via i la posterior capa asfàltica que ha de servir fins que la Diputació de Barcelona executi el seu pla zonal de carreteres, que ha d'absorbir aquest tram de carretera i, per tant, deixar acabat el trajecte definitiu amb l'esperat tram de vianants des de Pinedes a l'escola d'Espolla.
Objectiu, doncs, per a aquesta propera legislatura. La carretera o accés des de la C244 o comarcal, des de la Ronda, Rotonda fins a la Torre Baixa i que dona accés a la C15 amb les recentment acabades obres i la important actuació, hem consolidat i millorat la seguretat d'aquest tram essencial, utilitzat per la major part de tots els veïns del municipi. Millores en la senyalització, en la seguretat per als vehicles i els vianants que ara poden anar a peu des de dalt fins baix a la Torre Baixa, passant per les voreres del Pla de la Torre i la nova vorera que transcorre per la baixada fins a arribar a baix amb tota seguretat al barri. La col·locació de la barrera Biona en la part final ha sigut una millora que es va consensuar amb tots els grups municipals mentre fèiem el procés de redacció del projecte i que ha de garantir més seguretat per als vehicles. Important també la col·locació de reductors de velocitat, el nucli del Pla de la Torre i la senyalització que ha de limitar la velocitat en aquesta zona, que no podem oblidar, és una zona urbana habitada i entre tots hem de respectar els veïns que allà hi viuen. Limitació també a la Torre Baixa, on el pas exclusiu per al barri antic es limita als veïns. Tenim com a pas alternatiu la resta de vehicles la zona en la que s'hi ha actuat. Important també l'actuació prevista per la propera legislatura, però amb una feina molt important ja feta, que és de fet el tenir consolidat el finançament per part de la Diputació de Barcelona d'una part important de l'obra a fer a la BB-2134 o carretera vella d'anar cap a Capellades, perquè ens entenguem tots. Es tracta d'ampliar la capa de rodament de vehicles i construir una avinguda amb una vorera, una previsió d'enllumenat fins a la zona de Serra Burgès, on acaba la zona urbana del nostre poble. Aconseguirem amb aquest objectiu connectar tota la zona urbana, millorant molt l'entrada al poble des de Capellades. Essencial, la combinació de l'obra de la plaça cívica o espai polivalent als terrenys recentment cedits per l'Associació de Propietaris de Pineres de l'Armengol, amb una inversió prevista que superarà els 400.000 euros i que ha de ser l'espai de referència i de trobada, el centre neuràlgic de Pineres de l'Armengol, integrat des de la plaça Univers fins a l'espai poliesportiu passant per al centre social. Espai d'esbarjo de petits, joves i grans, amb espais d'ombres a l'estiu, espai infantil i jocs d'aigua per als més petits. Punt de trobada de festes i trobades populars, on celebrarem els balls i concerts per als més joves. En definitiva, un lloc accessible a tothom i un lloc per a tothom. Hola, soy Lourdes. He sido segunda teniente alcalde en esta legislatura que acaba, siendo la única regidora con dedicación exclusiva. Mis responsabilidades han sido gestionar las áreas de servicios municipales, servicios sociales, educación y sanidad. El meu objectiu en aquesta nova aventura continua al vostre costat, seguint treballant per vosaltres com he fet durant aquests darrers 4 anys. Altrament, serà objectiu de mandat també l'assoliment d'un carril de vianants a la carretera BB-2133 entre la Torre i el Xaró. També molt demandat per la gent i tram molt usats per als amants de les passejades, caminades i rutes amb ATT. Treballarem per trobar també aquest encaix amb la Diputació de Barcelona, que és qui té la titularitat d'aquesta carretera. La consolidació del carrer Joan Maragall a Pinedes per garantir la seva estabilitat i accessibilitat han de ser ja una realitat propera per garantir el trànsit i la mobilitat en aquesta zona. També la continuïtat amb els treballs progressius de manteniment de ferm asfàltic a Pinedes de l'Armengol i els treballs de millora i construcció de voreres seran una prioritat, així com la millora i substitució de la xarxa antiga d'aigua allà on encara no s'ha substituït. La consolidació i millores en camins rurals de major intensitat de trànsit també haurà de ser un objectiu important, principalment els que coneixen els diferents nuclis de població. Tal com hem procurat fer en aquests darrers temps, la qualitat de la prestació dels serveis al veïns volem que sigui de qualitat. Seguirem treballant dur per aconseguir que les companyies subministradores de serveis com són la telefonia, la llum i el gas facin bé la seva feina i el servei sigui de qualitat i adaptat als nous temps, fent un seguiment exhaustiu també en les obres d'inversió que portem a terme. El Servei Municipal de l'Abastament de l'Aigua Municipal, ara en un fort procés de modernització, ha de ser un servei amb les màximes garanties de qualitat i seguretat sanitària,
un servei amb els seus equipaments i infraestructures amb una contínua transformació i adaptació a les necessitats de la població del nostre municipi. Pel que fa a la important tasca que hem començat en els darrers anys, per tal d'optimitzar al màxim la recollida de les diferents fraccions de residus, continuarem amb la voluntat d'explicar mitjançant campanyes de sensibilització i millorant el servei. Per tal d'assolir cotes de separació i reciclatge més elevades, fet que ha de repercutir a l'economització i la baixada del cost dels serveis als veïns. Amb l'objectiu de millorar la neteja viària del municipi, calçades i voreres, modernitzarem la maquinària utilitzada per a aquestes finalitats per tal de ser més eficients. Continuarem influint en la millora de les conductes pel que fa a la tinença d'animals de companyia, per tal que les voreres, els parcs i jardins i en general els espais públics tinguin les condicions adequades per al seu ús. La vigilància, la seguretat i la coordinació amb els Mossos d'Esquadra com a màxims responsables del manteniment de l'ordre públic i la seguretat és una prioritat al municipi. Festes és essencial per al nostre desenvolupament de les mateixes. Sense participació i voluntat de treball per mantenir viva la tradició i la cultura del nostre entorn, no hi ha probabilitat d'èxit. És per això que, malgrat els temps i les dificultats, no hem dubtat a l'hora de promoure i donar suport a les idees i projectes que han fonamentat la participació, l'associacionisme i el treball per al manteniment de la tradició al municipi. El manteniment del nostre patrimoni històric i cultural lligat a la tradició fa ric al nostre municipi i tenim el deure de conservar-lo i transmetre'l a les futures generacions. L'activitat lúdica i formativa generada als nostres centres socials, tallers i xerrades durant l'any volen ser el punt de trobada de gent integrada en un projecte comú de poble. S'ha de seguir treballant per potenciar el seu funcionament i incrementar les activitats socials que fins ara s'han anat realitzant de centre, activitats de lleure, classes de ball, etc. Hola, sóc en Xavier Comas, m'incorporo a aquest equip amb moltes ganes de treballar pel municipi. Professionalment em dedico a l'enginyeria de sistemes informàtics i en el meu temps lliure col·laboro com a membre de la Comissió de Festes de Pinars de l'Armengol i també sóc membre voluntari de la Unitat 202 de l'Agrupació de Defensa Forestal de la Torre de Claramunt. Seguirem treballant per impulsar la vida social i cultural, promoure activitats culturals, formatives, socials i associatives. En resum, l'objectiu dels centres cívics és conjuntament amb altres associacions donar resposta a la possibilitat d'acollir qualsevol programa o servei de caràcter educatiu, cultural o social per a la població de la Torre de Claramunt. Hem de seguir treballant per convertir els centres cívics en un autèntic pulmó social i cultural del nostre poble. Per nosaltres és molt important seguir donant recolzament perquè les diferents associacions del municipi puguin tirar endavant les seves activitats. Soc Jaume Riba Ramos, responsable de l'àrea d'esports dels darrers anys. Professionalment em dedico al transport des del 1990. Durant la legislatura que acabem hem dedicat esforços a donar valor i contingut al pavelló municipal d'esports del Vinçó, una important fita històrica perseguida pel municipi i que hem procurat que ens generin el màxim de nombre d'activitats. Les entitats i clubs municipals ara ja hi practiquen futbol sala, vòlei, rítmica, entre d'altres. També hem sigut un espai on s'hi ha pogut desenvolupar actes de tipus lúdic i festius, com la festa de la gent gran i les festes escolars. Hem rehabilitat i hem reformat de forma important les instal·lacions dels vestuaris del camp de futbol.
Així també s'ha realitzat la coberta de la zona del bar per millorar la comoditat dels usuaris i espectadors. També darrerament s'ha realitzat la connexió del camp de futbol amb els vestuaris del pavelló. A més, està prevista la construcció d'unes pistes de bàdel. S'ha donat suport al teixit associatiu esportiu del municipi, amb totes i cadascuna de les activitats proposades com marxes, a peu, curses BTT, activitats esportives de les amples, agility i així com el suport econòmic per tal d'afavorir i promoure les seves activitats. Hola, soy Marta Ruiz Domingo, monitora de spinning y acondicionamiento físico en sala de musculación. Creemos en la potencialidad del pabellón del pueblo. Debemos generar actividades que interesen a todos los colectivos del municipio, desde los jóvenes a los mayores. Se han potenciado actividades en los centros sociales del municipio y ahora recientemente hemos empezado también en el pabellón actividades dirigidas como el spinning. La práctica del deporte y los valores que se transmiten debe ser referencia importante de los jóvenes de nuestro pueblo. Durante estos últimos años se ha generado una serie de equipamientos municipales repartidos por diferentes núcleos que deben de ser utilizados. Seguramente en algunos casos deberá de seguir haciendo un esfuerzo para irlos mejorando. Hola, soy Manel Puig Vidal, soy doctor en Ciencias Físicas y actualmente profesor titular a la Universidad de Barcelona. En los darrers anys m'he involucrat com a tresorer en el Club de Futbol Unió Esportiva La Torre. La meva motivació és posar els meus coneixements a disposició del poble i il·lusió per treballar i millorar la qualitat i organització del nostre entorn. Durant els darrers anys, l'Ajuntament ha col·laborat intensament amb el Club Futbol Unió Esportiva La Torre. Creiem que l'esport és una part important en la formació del nostre jovent i aquesta formació ha de començar des de la base amb els més petits. Volem continuar ajudant i reforçant l'estructura del club per tal de potenciar la pràctica de l'esport en el nostre municipi. També volem potenciar la pràctica de l'esport a nivell de les escoles, amb les activitats extraescolars i els esplais esportius d'estiu. En els propers anys, la creació d'una escola de futbol base és un dels nostres somnis. Una escola de futbol amb una bona estructura, coordinació, formadors i equipaments adequats. Després del gran esforç que va representar pel municipi el tema del pavelló, voldríem treballar per aconseguir l'objectiu de dotar de gespa artificial al nostre camp de futbol. Hem de buscar el finançament per aconseguir-ho i posant sobre la taula els arguments del bon funcionament del nostre futbol base. Un altre objectiu també és potenciar la pràctica de l'esport a l'entorn de Pinedes de l'Armengol, amb la millora de la pista poliesportiva. Tenim molts objectius i encara que som conscients que no serà fàcil aconseguir-ho, hi treballarem amb força i molta il·lusió. Destinats a la docència en el nostre municipi, les dues llars d'infants i les dues escoles d'una línia en les millors condicions possibles d'ús. La comoditat i les condicions òptimes dels espais creiem que són essencials per una bona qualitat en el treball dels professionals de l'ensenyament, tant en les escoles com en les llars. El fet d'haver de donar servei de neteja i manteniment d'aquests equipaments, relativament tots ells molt nous, ha requerit un important esforç econòmic per al consistori, però que ho veiem com una prioritat. El suport de l'Ajuntament a les famílies per facilitar el transport escolar a l'Escola de Vilanova d'Espolla ha sigut una prioritat, treballant per garantir el servei del transport no obligatori del matí i la tarda ofert per al Consell Comarcal de l'Anoia i també participant activament en el cofinançament del 50%, junt amb les famílies per fer possible el transport del migdia a Pinedes de l'Armengol per als alumnes que no poden quedar-se al menjador. Polítiques actives de seguiment i control de les beques otorgades des del Departament d'Ensenyament per a aquelles famílies que han quedat per puntuació fora de l'atorgament de la beca i que els ha donat des de l'Ajuntament quan els serveis tècnics d'atenció a les persones ho han cregut necessari.
Los dos centros escolares del municipio están dotados ya por dos personas trabajadoras del ayuntamiento que desarrollan tareas de conserjería y mantenimiento en los centros. Pel que fa a les llars d'infants municipals, a pesar de la davallada important en les matriculacions de nens, hem cregut molt important mantenir-les operatives les dues. Per així, fer compatible la vida laboral i familiar de les famílies que necessiten aquest servei. Des d'un inici a la seva creació, per nosaltres va ser una prioritat. En referencia al ámbito social, mucho trabajo realizado en la detección y la actuación por parte del personal técnico, educadora y trabajadora social del Consell Comarcal de l'Anoia. Hemos atravesado un periodo complejo de dificultad para muchas familias del municipio, situaciones que en algunos casos se han resuelto satisfactoriamente y en otros todavía no. Se ha trabajado de forma incansable para no dejar a nadie excluido y procurando afrontar las diversas situaciones de vulnerabilidad de las familias ante situaciones adversas que se han ido produciendo. El nostre objectiu serà seguir ajudant en el bon funcionament dels centres del nostre municipi. El futur dels nostres nens depèn en gran mesura de la seva formació en les primeres etapes. La qualitat de l'escola Bressol i de les escoles de formació primària continuarà sent per nosaltres una prioritat. Volem seguir potenciant tots els aspectes importants en la formació dels nostres joves: infraestructures, personal, coordinació, així com continuar en el bon pla d'ajuts per al pagament de l'escola i servei de menjador a les famílies que més ho necessitin. Volem seguir treballant també per millorar i optimitzar el transport escolar dels nostres joves. La formació dels joves del nostre municipi no es desenvolupa només en l'activitat de l'escola, sinó també en les activitats de lleure. És per això que volem potenciar i col·laborar amb les entitats que fomentin les activitats de lleure formatiu adreçats als joves. Tenim la il·lusió de formar un grup excursionista de joventut per donar a conèixer el patrimoni cultural del nostre entorn. També volem obrir i potenciar les activitats de lleure en el centre cívic als nostres joves durant el cap de setmana. Socials i esportives perquè segueixin fent activitats que facin venir gent al nostre poble. La festa de la cassola, el caldo de murri, la cursa BTT del riu d'Agós, caminades populars, trobades esportives, etc. Tenim el mercat setmanal, que no deixa de ser una forma de que la gent vingui al nostre municipi. I a part de conèixer el poble, ha de servir per generar activitat econòmica i dinamitzar el comerç local. Seguiré apoyando a todas las entidades socioculturales para que sigan realizando su función de promoción. El contacto permanente con el Consejo Comarcal es muy importante para que nos ayuden al máximo en la promoción y divulgación de nuestro entorno. Trabajaremos para dinamizar el comercio local y hacer del mercado del domingo un polo de atracción de las personas a nuestro municipio. Para la promoción del municipio pensamos en proponer rutas turísticas para BTT, trekking y otras actividades de interés cultural como las rutas de las barracas de piedra, visitas al patrimonio histórico, el castillo de la torre, las iglesias, las masías, etc. Efectuándose las señalizaciones oportunas y aplicando políticas de marketing necesarias para atraer a la gente.